Bé, aquest és un d'aquells punts que en els acords que vam fer amb l'entesa es van determinar. La revisió d'alguns aspectes que es havien aprovat anteriorment, i entre ells hi ha també el de xupa-xup, el que seria la modificació puntual de xupa-xup. No hem d'oblidar que en aquest cas, en aquest expedient, el que hi ha és una rebaixa del sostre que es va aprovar en el 2005. Per tant, des d'aquest punt de vista, el que s'ha fet és buscar una millor implantació. Quan dic una millor implantació, és aquella que faci possible que tots els usos previstos s'hi ubiquin sense fer o sense generar massa impacte, sense generar massa impacte en l'entorn sobre el que s'edificarà aquesta promoció. Dit això, hi havia una altra qüestió, que era la participació veïnal. El fet d'encaixar-ho en un lloc on abans hi havia una fàbrica d'una certa dimensió, com era la xupa-xup, i que en el moment de l'aprovació en el 2005 no hi hagués cap mena de polèmica, i en canvi ara que rebaixa el sostre sí que hi hagi una certa polèmica, o hi hagi hagut una certa polèmica, jo crec que té molt a veure amb el fet que abans hi havia la fàbrica i ara no hi és. A l'enderrocar la fàbrica crec que és molt lògic i també molt comprensible que la gent que viu en aquell entorn ja li estigui bé veure un àmbit despejat i sense cap mena d'edificació. Doncs clar, això no és l'acord que es va prendre en els seus moments amb la propietat, i la propietat té uns drets adquirits sobre aquesta finca que evidentment pensa tirar endavant. Per tant, el que es tractava era de com encaixar les necessitats del municipi i també amb els drets de la propietat per rebaixar aquest sostre sense que hi hagués reclamacions patrimonials per part de ningú. I això és el que s'ha fet. A més, va fer-se una participació veïnal amb els veïns d'aquell entorn, de forma que la implantació que es va aprovar era, si més no, més compresa que l'aprovació inicial que s'havia fet en el seu moment. Per tant, torno a repetir-li el mateix que li deia en el cas de la Fundació Gebalalmes o d'altres, tot és una qüestió de posar sobre la taula tots els aspectes que han justificat i han fet que les decisions hagin estat les que van ser, perquè siguin compreses, i si es poden millorar i la propietat hi està d'acord, nosaltres també estem oberts. Qualsevol cosa que sigui de millora sempre serà benvinguda, però sempre hem de buscar que les responsabilitats de l'Ajuntament no existeixin. Per tant, si es fa amb consens a tots, nosaltres ho estudiarem, i si resulta que la propietat hi veu algun tipus de problema en tornar a fer una altra modificació respecte del que hi ha ara, haurem d'explicar-ho i possiblement no es podrà ja modificar. Nosaltres sempre hem dit sobre aquesta qüestió, revisem. Si revisar vol dir modificar o no, ja veurem, però en tot cas sempre ha d'haver-hi el vistiplau també del que té els drets sobre aquesta finca. I la informació que se'ns ha fet arribar per part del Departament de Salut és que el que sí queda tancat en els mesos d'estiu és el consultori de la beguda alta. En aquests casos, les persones de la beguda alta, mentre estigui tancat els mesos de juliol i agost, aquest consultori hauran d'anar al CAP de Masquefa o al de Sant Esteve. Però al marge d'aquesta aturada, d'aquest consultori, no ens consta que hi hagi prevista cap retallada ni de professionals, ni tampoc de temps. De fet, nosaltres ja sempre havíem reclamat una atenció continuada a Sant Esteve, havíem reclamat, fins i tot, que hi hagués una consideració d'àrea bàsica, en fi, havíem fet reclamacions importants que anaven vinculades a la construcció del nou ambulatori. Per tant, només faltaria ja que, a més ho retallessin quan se'ns van negar altres peticions que havien fet en el seu moment. Per tant, de moment no em consta que per part de Salut hi hagi prevista cap retallada a Sant Esteve, més enllà d'aquest tancament a l'estiu de l'ambulatori de la beguda alta. En principi, ja dic, no hi ha cap previsió que hi hagi alteracions significatives respecte del que han sigut ja les vacances o situacions transitòries d'altres anys. Bé, després ja de completar l'ocupació de la residència, en aquest moment l'empresa que gestiona la residència té les seves places ja cobertes, ara toca ja posar en marxa el centre de dia. De fet, és normal també que es vagin gradualment posant en marxa aquests serveis perquè ho demanda l'organització del centre.
organitzar un centre d'aquestes característiques amb 100 persones residents i 40 places de centre de dia és sempre complex, per tant en aquest moment doncs, gradualment es van ja ocupar les places de centre de dia. Va començar la seva activitat el dilluns d'aquesta setmana, i bé, la veritat és que per nosaltres és una satisfacció, perquè a més doncs ens permetrà que una activitat que per nosaltres ha estat entranyable, que és el Te'n Recordes, que fèiem en el casal de la gent gran i que ha permès donar, doncs, en fi, aportar solucions a famílies del municipi amb familiars amb malalties, doncs, en fi, amb Alzheimer's o en fi, malalties doncs, psíquiques importants, ens ha permès donar-los una solució i també formar els cuidadors, formar doncs, els familiars. Per nosaltres ha sigut un servei, com dic, entranyable i a més molt ben valorat per la gent, no? Però esclar, estava prestat en un lloc amb pocs recursos, no només d'espai, sinó també recursos tècnics, i pensem que la residència donarà solució per l'espai, pels recursos dels que disposarà, ens aportarà millors solucions en el dia a dia de la gent que cuida d'aquestes persones. Per tant, doncs, esperem que d'aquí ben poc també el centre de dia funcioni a ple rendiment.